Y por último quedan los dos centros, el Bonavista y el de Rafael Juan Vidal. El Bonavista, bueno, como Jorge sabe y me ha estado poniendo al corriente y hemos ido a ver, tienen comprometido el pabellón infantil desde, ya ni lo recuerda. Lo tienen escrito desde el 2005, pero lo demandan desde hace mucho antes, pero todavía no se sabe nada, lo solicitaremos también. Y de la misma manera solicitaremos el aula de informática que lleva más de 2 años ya esperando poder instalar los ordenadores en el Rafael Juan Vidal. Mirad, cuando toda España se ha acogido al convenio 2.0 de ordenadores por segundo año consecutivo, y nosotros por segundo año consecutivo hemos perdido 11.400.000 porque Fondemora se niega a firmar ese convenio, la realidad es la que nuestros centros ocurren, que vas a un centro donde tienen ordenadores que no pueden instalarse, donde la formación del profesorado no está todavía adecuada y donde además los servicios de atención de informática no pueden atender todas las demandas e incidencias porque las cubren a los 2 o 3 meses. Ojalá, y volvemos a insistir una vez más, se firme ese convenio de ordenadores con el Gobierno central. ¿Y sabéis cuál es la única razón por la que no lo firman? Pues no lo firman no porque Fondemora no ponga su parte, que no la piensa poner, sino porque cuando uno firmó el convenio de libros para bibliotecas y no puso su parte, cuando uno firma el convenio para escuelas infantiles y no pone su parte, que es lo que hace la Consellería, cuando va el tercer convenio, que es el de ordenadores, y tampoco pone su parte, el resto de comunidades autónomas lo miran mal. Y las primeras que lo miran mal son las del PP. Lo miran como diciendo, el borrón este que está otra vez en la mesa saca dinero pero no pone su parte. Pero claro, eso vuelve a perjudicar a los estudiantes valencianos. En el año 2012 acabará toda la informatización de los colegios de España. Todos los alumnos tendrán sus ordenadores. Y nosotros no es que no tendremos, es que aún no tendremos ni las aulas de informática para poner ordenadores, cuando el resto de España estará ya trabajando en cada mesa un alumno con un ordenador. Eso en cuanto termine el 2012. Perderemos nuevamente el tren y abandonaremos la brecha del fracaso escolar. Y a mí me parece que eso sí que no tiene perdón. Si por el Gürtel alguien se tiene que sentar en un banquillo judicial y dar explicaciones, por el fracaso escolar del 40%, alguien tendría que presentar políticamente la dimisión, porque eso sí tiene claras consecuencias. Si Fondemora efectivamente no quiere presentar la dimisión y tiene un presidente que lógicamente lo único que le dice es Alejandro aguanta, que cuando nos vayamos nos iremos juntos, pues la ciudadanía tendrá que ser la que reaccione y desde luego nosotros, ya digo que tomamos en esto las cartas, presentaremos una proposición de ley, haremos una batería de preguntas para que sean respondidas por escrito y desde luego haremos nuestra planificación del teniente para que en las próximas elecciones municipales Jorge pueda tener el dossier completo y pueda planificar cuáles son las demandas que le ofrecerá a la ciudadanía con pleno rigor de que eso será lo que se lleve adelante. Pues yo creo que mayor compromiso y seriedad nosotros frente al Partido Popular lo ofrecemos. Y si la alcaldesa está, oye algo y quiere algo, pues que colabore con nuestro portavoz para sacar adelante algunos de los temas educativos. Yo solo le puedo decir eso. Jorge, termina con los... No, simplement si voleu fer alguna pregunta, doncs com sempre estem a la vostra disposició. Ens podeu dir alguna cosa del Rafael Juan Vidal i del Bonavista? Si han vist que es puga solucionar pronto, perquè lo del Rafael Juan Vidal és simplement per tall de llum, que suposa que una connexió adient se solucionaria. Pues lo del Rafael Juan Vidal, por lo que nos están contando, es justamente el problema que hay de incompatibilidad y de pasarse el problema entre el Ayuntamiento y la Consellería. ¿De qué es lo que lo digo? Quite que solucionará. Pues lógicamente Consellería debería de comenzar a hacer o a solucionar el problema en 2 fases. Una primera que sería solucionar la electricidad para montar un aula y una segunda que sería la revisión de la instalación eléctrica de un colegio que ja s'ha fet en el 91 i que necessita més que un manteniment i una revisió d'instal·lació. Lo que no té sentit és que, era el que dia abans, que una alcaldessa que siga del Partit Popular, que en teoria tindrà entrada, no sàpiga què van a fer en algo tan senzill com això. El pavelló del Anticoletge de Bonavista encara és una situació un poc més esquizofrènica, perquè l'Ajuntament sí que tenia, des de març de 2010, jo, si no m'equivoco, ja Jorge m'ha fet tota la informació, jo per a no equivocar-me, ell després me revisarà les preguntes que jo faig abans de registrar
damunt de la taula que CIEX havia enviat per a fer el pavelló. I n'hi ha terrenys i n'hi ha projecte. Però l'Ajuntament no ha contestat. I l'Ajuntament lo tenia des de París, que era entrada d'abans de l'estiu del 2009. Ja ha dormit damunt de la taula de l'alcaldessa, el projecte. I CIEX ha dit que està esperant la contestació de l'Ajuntament. Pues la casa queda penalitzada entre un i altres. Entonces, ambos dos problemas son fácilmente solucionables y económicamente rentables, perquè a més no estem parlant d'una inversió molt dura. És una instal·lació elèctrica per una aula immediatament per a que en el curs que ve puguin ja estar funcionant, i els altres dos pavellons infantil, a més quan hi ha terrenys i projecte que no se necessita ni un arquitecte de projecte necessari, sinó que ho pots fer la conselleria. Tenen un coste zero. Bueno, pues a lo millor estaria bé que l'alcaldessa acabara el seu mandat abans d'anar-se'n almenys fet des de 2 cosetes, no? Instant a la Generalitat. De totes maneres no tindrà fàcil perquè pot apoyar les reivindicacions que Jorge farà i la conselleria, según diu, està esperant la proposta de l'Ajuntament. Entonces, entre uns i altres anem a veure on està la mentira. És fàcil, és econòmic, no té molta complicació i els projectes en alguns casos estan fets segons la pròpia CIEX i l'Ajuntament, que no esté damunt de la taula. El Bonavista, per nosaltres, una idea està exactament en el mateix punt que quan van anar allí a preguntar els pares a l'alcaldessa, i l'alcaldessa va dir que sí, que el projecte igual duia no sé quant de temps, però que criant pols no estava. El que no va explicar és que si no estava criant pols, què estava fent, o què estava passant, o quins eren els terminis que anaven a exigir-se. Estaria bé que, ens queda un any per acabar la legislatura, estaria bé que encara que fora un o dos de centenars i centenars de compromisos que va adquirir l'alcaldessa quan va entrar, almenys un o dos d'aixòs centenars i centenars es complirà. Jo crec que no complirà ni d'aixòs un o dos. A banda de fer alguna que altra maniobra política estranya com la del pont de Sant Vicent i alguna cosa més, doncs crec que acabarà la legislatura i, com ja us deia la setmana passada i en reafirme avui, va ser la legislatura del fracàs polític de l'INEINSA i lamentablement també de les mancances, la legislatura en la que la bretxa per aconseguir les mancances que aquesta ciutat té encara es farà més gran, perquè el deute de la Generalitat amb Ontinyent no sols no ha baixat, sinó que cada dia és major. Queda un mes per acabar les classes. Si és en aquests moments la licitació per carrets de Bielsa, que l'Ajuntament diu, ja, si és ara, es pot licitar en juny, perquè hi ha temps, i serà el que queda de maig i principis de juny, se licita, i entre juny i agost són 2 hores que se poden fer. És que no tenim més que fer 2 pavellons i l'instal·lació és molt complicat. No estem demanant que faci l'Institut de l'Estació per a setembre. Però això se pot fer. És començar el curs. Nosaltres almenys ens hi anem a demanar. Són 2 hores molt xicotetes per a la Generalitat. I de dies de l'estació? De dies de l'estació anem a demanar-lo. Ells tenen el compromís i se les ha dit que efectivament aquesta obra hi seguirà en breu, però com tota pedra fa paret i en breu és des de l'any 2004 que se va publicar en el Creascola, ahí seria que ja així en breu, 6 anys és un temps més que raonable per a que siga breu. Entonces anem a demanar que almenys diguen quan, no? Diguin quan, pot ser juny, juliol, agost, setembre, seria un període, però quan? Té que eixir. Perquè fins que no eixen el boletí, fins que no està licitada l'obra, no compta. Entonces anem a demanar-lo. I exactament igual que el conservatori.